En les últimes setmanes hem tingut reunions de pressupostos els tres signants de l'acord de Fadrell, però sí que us puc anunciar que, donades les circumstàncies derivades del plenari d'ahir, s'han suspès les negociacions de pressupostos. De moment s'han suspès, estem en un període de reflexió interna, cal que cada grup repense, reflexione. No és moment de prendre decisions en calent, sinó prendre decisions en gelat, ben repensades, definir possibles reestructuracions de govern, definir cap a on volem anar l'acord de Fadrell, i evidentment doncs això entra de ple en el projecte de pressupostos que volem. Estem en un moment de reflexió interna i seria massa agosarat per la meva part dir que volem una cosa o volem l'altra. Estem encara en un procés de reflexió interna, tant a nivell municipal o a nivell ajuntament com a nivell municipal. El nostre partit, a nivell agrupació local, evidentment, ha de dir alguna cosa. Lo que tenemos claro es que tenemos que reflexionar todos sobre, no lo que pasó ayer, sino sobre las relaciones dentro del acuerdo de Fadrell de los últimos meses. Qualsevol acord plenari té conseqüències. El que passa és que jo no sé com se va agarrar la frase de la companya Pili, jo crec que qualsevol acord plenari té conseqüències i evidentment que voten coses diferents els tres integrants de l'acord de Fadrell. És evident que té unes repercussions, no sé si la paraula conseqüències és la millor, tingueu-me, però és evident que té unes repercussions i així no ho hem xerrat, i ho vam xerrar abans del plenari d'ahir, i que el que podia passar i el que finalment va passar doncs és evident que té unes repercussions. Quan vam signar l'acord de Fadrell vam quedar que, i vam acordar que hi hauria una comissió de resolució de conflictes. És evident que aquesta comissió no s'havia convocat fins ara, és evident que dins del govern ja hem parlat que aquesta comissió se té que reunir, perquè és evident que hi ha una crisi dins del govern. Jo crec que no és cap secret i seria deshonest per la nostra part intentar amagar-lo. Consensuar, debatir, què és el que volem, cap a on anem, si és positiu per al govern una possible reestructuració de competències, un repensament de com ens relacionem al si del govern. I és que al final estem en una situació extraordinària, estem en una crisi de govern, estem en una minva de confiança entre socis. Hem de repensar cap on anem, hem de repensar com ens relacionem, hem de reflexionar si pot ser positiu una reestructuració d'algunes competències, i tot això dins dels òrgans, dels ens que cada partit considera oportú, també, evidentment.